Bé, bona tarda, repeteixo ara en micro. Com dic sempre, benvinguts a l'Ateneu. Avui és una sessió seriosa perquè és la, la inaugural, com es deia històricament, és a dir, la inauguració del curs, que sempre s'ha celebrat amb una conferència i, i una conferència que habitualment l'han l'han feta els presidents, a vegades els vicepresidents, com és el cas actualment, i hi ha hagut textos notables. Eh, jo he triat per parlar-vos de la trajectòria de Joan Maragall a l'Ateneu, primer com a secretari, després com a president, i continuarem una mica amb el seu context històric per arrodonir la xerrada. Sí que els vull advertir que quan acabem la conferència, cap a les 8, no us aixequeu, que immediatament pujarà el president, el senyor Jordi Casasses, i farà entrega, proclamació i entrega del Premi d'Assaig Ateneu, que ell us en explicarà les característiques. Per tant, estem en doble celebració. Comencem un curs que esperem sigui promissori i, a més a més, entreguem per primera vegada el Premi d'Assaig Ateneu. I sense més, comencem. Deixeu fer un glopet. Gràcies. Joan Maragall es va fer soci de l'Ateneu el 1886, tot i que freqüentava la casa des d'un any abans quan va acabar la carrera de dret. Diu ell mateix, vaig a la tarda a l'Ateneu i a les nits al Liceu, és a dir, els dos punts claus de la burgesia catalana intel·lectual. S'apunta a la secció de Ciències Morals i Polítiques, no pas ni a Literatura ni a Belles Arts. I va ser, com dic, un fet natural. Tothom que fos com ell era a l'Ateneu. Relativament burgès, ambiciós, intel·lectual, ja catalanista. La generació de la post-renaixença, la generació que té inquietuds, que vol incidir en el país des de la cultura, és a l'Ateneu o passa per l'Ateneu en algun moment. Maragall escriu que la seva generació sabe que ha de fer algo i que, ante tot, ha de deshacer molt. Aquest era el seu programa. És un maragall que encara no s'ha consagrat, però amb vocació clara de ser poeta i de trencar amb el món ordenat de la burgesia, cosa que no farà mai. Té 25 anys i el seu pare acaba de fer fallida, de manera que ha de deixar temporalment la seva vida regalada, la seva vida d'intel·lectual contemplatiu, i posar-se a endreçar els negocis familiars perquè és l'únic fill mascle. Escriu Aquí s'acaba la meva joventut, el meu somni d'amor i de glòria. Però, malgrat tot, aquesta etapa dura molt poc, perquè el 1890 ja treballa com a secretari de Manier i Flaquer en la redacció del Brussi, que és un diari on farà la part substancial de la seva carrera periodística en castellà. Per això moltes de les citacions són en castellà. Eh, I comença a escriure el 1892. Un any abans s'ha casat amb Clara Noble, o noble, com li diuen algunes vegades, una noia d'ascendència anglesa. I com a poeta, el 1885 guanya el seu primer premi als Jocs Florals, que era la manera de donar-se a conèixer com la generació dels 70 s'havia de presentar per força la nit de Santa Llúcia. Llavors, hi anaven els Jocs Florals. I en vocació de la boda, els amics li fan una edició de 100 exemplars dels seus primers poemes, una antologia que es tanca amb, el, amb Excelsior, que és aquell poema que a mi personalment m'agrada molt, que diu Vigila, esperit, vigila, no perdis mai el teu nord, no et deixis dur a la tranquil·la aigua mansa de cap port. L'Ateneu és llavors el centre bàsic de la cultura i la política del país i ho seria més quan esdevé un dels pilars del catalanisme. Aquest moviment l'hem d'imaginar molt incipient, però amb una força creixent entre la també incipient classe mitjana, que finalment és la que encarna els dos corrents que coincideixen en el catalanisme. Un és l'ambició de modernitat de la classe dirigent, la burgesia industrial, i l'altra és la consciència nacional que s'aplega al voltant de la renaixença, diguem que ve de la renaixença i que es basa en la consciència de tenir una cultura i una història pròpies. I per tant que es tradueix en la defensa i la recuperació de la llengua com a fita principal i això té un abast social molt més gran que el que pugui tenir l'ambició de la classe dirigent. Poc després, quan el 1900, i si això ho explico només que per posar el context del catalanisme polític, planteja les primeres reivindicacions, demana a l'estat espanyol quatre coses, que són l'Estatut, el Concert Econòmic, el Port Autònom i la Universitat Autònoma. És, de, és a dir, un marc polític, uns recursos econòmics, unes infraestructures de connexió i un espai cultural propi. Quatre coses que avui encara no tenim ni garantides ni concedides plenament. És a dir, aquest és el gran fracàs del catalanisme convencional, però aquesta és una altra història, no hi entrarem. Sàpiguem, però, que Maragall és la consciència crítica d'aquest moviment primer catalanisme. El 1895, abans de tot això, Maragall és elegit secretari de l'Ateneu. Aquell any, un molt jovenet, Enric Prat de la Riba, es fa soci de l'Ateneu, és acceptat com a soci hi ha en aquell moment la intenció concreta d'ocupar tribunes per al catalanisme. El president de l'Ateneu és Àngel Guimarà, el famós dramaturg, també activista del catalanisme. El trobem a tot arreu, al Memorial de Greuges, a les bases de Manresa. Les bases de Manresa, on Enric Prat de la Riba ja oficia de secretari. És a dir, estem parlant d'un món molt petit, quatre gats, però que serien els elements fundacionals del nou país que es comença a construir. Són el cercle que tindrà més rellevància en la política i la cultura d'aquí en endavant, en competència, òbviament, amb el moviment obrer que està bastint un món, un món de valors alternatius, un món revolucionari de valors alternatius, i també en part del republicanisme, sobretot la part del, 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 del republicanisme comandada per Alexandre Lerroux, que és fer anticatalanista. És a dir, pensem que hi ha republicans catalanistes i republicans republicans. A Lerroux, per cert, se li va denegar l'ingrés a l'Ateneu el 1903. L'elecció de Guimerà no és gens unànime. El president l'eligia llavors la junta directiva on estaven representades totes les seccions. Van caldre dues sessions perquè en la primera votació va acabar en un empat impossible de solventar. En la segona, el seu rival, Salvador Cardenal, un metge reconegut, va renunciar-hi, però encara i així va haver-hi força abstencions. Diu Maragall, la lluita era començada, la elecció presidencial fou disputada pam a pam en les sessions de la Junta Electoral, seguides i tumultuoses. Les votacions se repetien interminablement igualades, ja tot venia d'un vot. No és casual. Fixem què diu Àngel Guimerà, perdó sobre Àngel Guimerà Maragall molts anys després. Diu: "Ara fa 14 anys que la figura d'Àngel Guimerà s'en posa a prop per tercera vegada però aquesta ja d'una manera directa, personal, activa. Fou quan la seva presidència de l'Ateneu. En aquell temps que en podríem dir del segon catalanisme, el primer seria el de la Renaixença, aquell segon catalanisme en què el catalanisme se va tornant polític, però d'una política encara purament sentimental, en Guimerà hi tingué el lloc eminent que li corresponia, perquè aquell fou el seu temps. A l'emprendre nosaltres la nova lluita pel catalanisme en els centres més actius de la societat catalana com a iniciació d'una política més pràctica, vam cercar per l'eix de la transició els més alts prestigis de l'època que acabava. És a dir, ho van planificar. La primera trinxera que en fou la de l'Ateneu. La bandera nostra, la llengua catalana, i qui millor que Àngel Guimerà per dur-la ben alta? I llavors el descriu. Home de gran fe i poques paraules, infantil i fort, humil i tossut, que tirant avant en la més gran senzillesa del món, entre amenaces i improperis i ofenses i burles i les passions polítiques desenfrenades, ho resistir tot sense ni vacil·lacions ni grans gestes ni un instant de debilitat ni un mot de provocació. El fet clau al qual està fent referència, òbviament, és la lectura de la conferència inaugural en català, centrada en la defensa i la glorificació de la llengua, pronunciada per Guimerà el 30 de novembre del 1895. Maragall era secretari. Guimerà i Maragall ho devien parlar abans, però, malgrat tot, ens ho explica. Pronunciar la primera paraula i la protesta esclatar, Primer un esquitx de burla com un fulminant que es dispara i de seguida l'estrèpid de l'eira, formidable. Tots foren crits i braços en l'aire i gent alarmada. Fins, llavors, al final diu, fins que al terminar la grandiosa imprecació del Toscà Alighieri, Dante, eh? del Toscà Alighieri, contra els que s'estimen més la llengua dels altres que la pròpia, esclatar l'ovació unànim coronant la primera victòria que ja se'n podia dir política del catalanisme. Va ser, de fet, un escàndol transcendent, en van parlar els diaris, diverses entitats van enviar cartes de felicitació per la gossadia, entre elles el centre excursionista, que també el trobem a tot arreu, una entitat que volia arribar a la consciència nacional a través del fet de trepitjar i descobrir el país, pam a pam, i la Unió Catalanista, que en aquell moment era el més aproximat que hi havia a un centre polític, que no era encara un partit. Un centenar de socis van protestar. La Junta directiva de l'Ateneu va acordar per primera vegada que les dues llengües es podien fer servir en igualtat de condicions. Però el tema dura més d'una reunió. Hi ha moments en què Guimerà s'ha d'absentar perquè puguin discutir lliurement i finalment els, els socis que havien dimitit tornen a l'Ateneu i diguem que aquella pica queda clavada en el flandes de l'espanyolisme rutinari. Però, a més a més, 300 socis paguen l'edició del discurs. Maragall ho explica al seu amic Anton Roura, un company de carrera amb el qual s'escriurà tota la vida, un epistolari deliciós, i li diu «Estem en gran bullit en l'Ateneu, en l'Ateneu, amb el discurs d'en Guimerà i amb catalanistes i anticatalanistes. Com a secretari tot ha de passar per les meves mans. Hi ha hagut dies que m'he quedat allí de matí, tarda i vespre, fins a altes hores de la nit. A cada punt hi ha sessions escandaloses, però de quina manera? Fins a arribar als punys i als desafius, que per això encara no se n'ha realitzat cap. I t'asseguro que em fa estar frenètic, però em sembla que l'últim guanyarem nosaltres, els catalanistes. La posició de Maragall sobre la llengua és clara, i faig una citació d'un article posterior que m'agrada, és molt divertit. Es diu Conversa bilingüe i diu així. Jo vaig respondre que ja m'hi conformaria amb que tothom parlés una sola llengua mentre fos la catalana. Però la filla d'aquell senyor em va refutar victoriosament. Ai, què quiere usted que le diga? Jo encuentro que és una llengua molt ordinària. Vaig restar tuit bona estona, Després, revenint-me un xic, vaig insinuar que les llengües eren altes o baixes, pobres o riques, fines o gruixudes, segons qui les parlava, i que no era la llengua la que feia la gent, sinó la gent la que feia la llengua. En altres camps, i ja sense protestes, l'Ateneu juga un paper catalanista donant suport i participant de les diverses campanyes que defensen les estructures d'estat, com diríem avui, amenaçades per les iniciatives centralistes del govern, entre elles el notariat que es volia liberalitzar l'accés. El notariat sempre ha estat sagrat a Catalunya. La batalla clau de l'època és tanmateix la defensa del dret civil català. El govern permetia conservar el dret civil, però pretenia que no es posés al dia, que no s'hi li afegissin nous articles, de manera que tot allò que el dret català no cobrís, es cobrís automàticament pel dret castellà i la reacció de la societat catalana és fulminant i finalment se salva, la batalla es guanya i Maragall l'escriu ha despertado Catalunya de su letargo y caída la venda que cerraba sus ojos ve, comprende y toca las condiciones de su individual existencia. La programació del curs intenta ser cosmopolita i fem notar dues coses. La secció de Belles Arts està presidida per Puigicà de Falc, que llavors només feia d'arquitecte. La de política per Ramon de Badal. I a la Junta està representada per Prat de la Riba, que serà qui reemplaçarà Maragall com a secretari, sota la presidència de Valentí Almirall. Ja veiem que els noms són perfectament els d'aquell nucli històric. I l'Ateneu, que era molt burgès, tenia llavors una secció d'indústria, una secció de comerç i una secció d'agricultura. Les actes porten la firma de Joan Maragall, però no estan transcrites al llibre d'actes per ell mateix. A l'arxiu Maragall es conserven els originals, és a dir, quan ell de les notes escrivia la redacció definitiva, i sovint estan fetes a la cara B, diguem-ne, de folis ja utilitzats. Maragall, per cert, no va fallar, no va faltar cap sessió. I com a curiositat, podem dir que els estatuts que s'estaven reformant en aquell moment establien que les qüestions polítiques i religioses no poden tratar-se més que en un terreno purament especulatiu i que la missió de la casa era difundir la ciència i l'art. Però això és el que manaven les lleis per acceptar de legalitzar un estatut. El pressupost era de 100.000 pessetes més interessant és l'any en què Joan Maragall ocupa la presidència de l'Ateneu a partir de l'1 de juliol del 1903. El juliol era el moment en què començava el mandat. És elegit amb 29 vots. Recordem que Guimerà en la segona votació només va tenir 9 vots a favor. Maragall, 29. No hi havia candidatures, que no vol dir que ell no hagués parlat amb amics i coneguts o la seva colla de l'Ateneu, com en deia, una colla que anava minvant per defunció. En tot cas, Maragall no hi era present i es crea una comissió per anar a comunicar-li oficialment a casa seva que ha estat elegit. Ell diu que li és un honor, que li han elegit no per els seus mèrits, sinó perquè ja comença a ser una patum. I l'Ateneu venia de la presidència de Ramon de Badal, que havia desplegat poca activitat. Maragall escriu a un amic, T'agraeixo molt l'enhorabona. És veritablement una gran distinció la que m'han mostrat fent-me president de l'Ateneu. Jo no em trobo fusta de presidència de cap mena, però no he sabut dir que no i ho faré el millor que sàpiga. Maragall ja és un intel·lectual respectat. Viu a la casa de Sant Gervasi, i l'acaba d'estrenar, una casa solitària, i irònicament li diu un amic d'aquells que deien com s'acostumava «T'has anat a viure tan lluny que no hi haurà manera de venir-te a veure». Diu, la casa és tan gran i espaiosa, bon jardí, i al peu del tren o del tramvia de vapor. No et facis muntanyes de venir-hi. Baixes del tren de Sarrià, puges l'escala que hi ha a l'endent i un cop dalt, a davant, cantant se a l'esquerra, veus una casa que està aïllada i que té un reixat a cada banda. Està descrivint la plaça Molina, eh? la plaça Molina d'avui. El seu protector, Mañé Iflaqué, ha mort, però ell continua escrivint al Brusi on fa articles cada vegada més compromesos. Però més important que això, la política espanyola ha sofert el profundíssim trasbals de l'ensuciada imperial del 1898. Maragall ha escrit sobre la guerra de Cuba, primer en un marc sentimental espanyol, però amb una crítica molt extrema a la política del govern, sobretot a la falta de propostes com a alternativa a la guerra. I també el va, va tenir progressivament una sensació de la inevitable decadència d'Espanya. Aquesta posició anirà guanyant intensitat. Espanya està enferma, diu. Falta saber si la enfermedà està en la fuente de su vida nacional o en la política. Maragall sempre es pot llegir en clau d'actualitat abraça amb intensitat la fe regeneracionista. En aquell moment el catalanisme no intenta vestir-se un espai propi per desenvolupar el seu projecte, sinó que pensa que li toca manar a Espanya. És a dir, que el que ha de fer és prendre les regnes del poder perquè està més capacitada per fer-ho que no passa aquella castella castella decadent i centralista. Ell qualifica el centralisme de congestió patològica. Diu Maragall, La nueva civilización es industrial y Castilla no es industrial. El moderno espíritu es analítico y Castilla no es analítica. Los progresos materiales inducen al cosmopolitismo y Castilla, metida en un centro de naturaleza africana sin vistas al mar, es refractaria al cosmopolitismo europeo. Castilla ha concluido su misión directora y ha de pasar su cetro. a altres mans. Això és el 1902. En aquell moment Maragall es refereix a Espanya com la morta i diu moralment no som Espanya. Espanya, òbviament, es neguiteja i, com fan sempre, minimitzen aquest catalanisme creixent i diuen que són quatre locos. Llavors, Maragall contesta amb un article irònic que ja us ressonarà com un eco. parla España sois cuatro inocentes cuatro locos cuatro criminales de lesa patria pero hay de vosotros porque nosotros somos los ministros nosotros los consejeros nosotros los generales nosotros los jueces los directores los hábiles los oradores los cimientos y puntales en fin de la vieja patria española a lo cual contestaremos riendo pues nosotros somos los que hacen patrias nuevas. Obviamente, havia anat més enllà i el van processar, però la causa es va sobreseir pel prestigi del Brusi. Acabarem com Cuba, li diu a Josep Pijuan, el seu amic, jove, savi, intel·lectual. En todo ven separatismo, es queixa Maragall en un altre article. Cal dir que Maragall en aquell moment és sentimentat, és conservador, és monàrquic, molt atent a la política internacional, molt atent a la cultura castellana, desconfiat davant de l'avenç del socialisme, confiant encara en la capacitat de les classes directores, tot i que accepta que aquest rol el poden fer persones de qualsevol origen, però, en tot cas, preocupat per l'atenció social que creix en la societat. Assumeix la presidència de l'Ateneu, al 1903 i al cap de pocs dies ha d'actuar en ocasió del trasllat de les despulles de mossèn Cinto a la tomba definitiva de Montjuïc. Mossèn Cinto havia mort un any abans. Escriu a Pijuan. Hi hagué un moment de gran bellesa. Era a posta de sol quan per damunt dels caps de la multitud s'aixeca el fèretre tot cobert de flors. Fou com una aparició meravellosa al cim de la muntanya davant de tot el mar enmig de l'apretada multitud silenciosa. Fou el primer acte a què he assistit com a president de l'Ateneu, m'imposar la solemnitud d'un tal començament. mossèn Cinto, com sabem, ha estat embolicat en la seva disputa moral i política i social amb la jerarquia eclesiàstica que ha combatut amb el cèlebre conjunt d'articles després publicat amb el títol d'en defensa pròpia, un cim de la literatura i de la prosa catalana, on li diu a la societat el seu venut a l'or del marquès, referint-se al marquès de Comillas, que va iniciar tot el problema. I llavors, és clar, mossèn Cinto va viure estirat entre el marquès de Comillas, la jerarquia eclesiàstica i aquells dimonis que a través dels exorcismes li deien que venia el temps de la bugada, que la sang dels burgesos correria pels carrers. Pobre mossèn Cinto estava en extrema tensió. La burgesia es li va girar l'esquena, però Maragall no. Maragall, sobre flors del Calvari, el poemari escrit en aquell moment, diu «Escriu al Brussi, és lo más fuerte que ha producido la lengua catalana que con ser la de mossèn Verdaguer basta para que nos enorgullescamos de que sea también la nuestra» i el seu amic Roura li diu que el com hi ha que dir respecte a la conducta de mossèn Verdaguer com a home o almenys com a sacerdot i com a caràcter humil i piadós que ell ha volgut mostrar-se sempre. Però jo també crec que a un home, a un gran home com ell, no se'l pot mirar amb el mateix ras que a qualsevol altre i que en té prou en ser qui és per tenir sempre raó. La presidència de Maragall a la l'Ateneu és molt activa. És important tenir en compte que l'Ateneu juga un paper en la societat catalana i que això es fa notar per la quantitat d'invitacions que es reben per participar en actes, comissions, el que sigui. Des del fer-li un monument a mossèn Cinto a participar en la processó de corpus, a discutir la qüestió obrera en una sessió convocada per l'Ajuntament de Barcelona, una comissió que dictamina que el que s'ha de fer és procurar llocs de treball a través de l'obra pública i aprofiten per protestar per la poca inversió del govern de Madrid. Al mateix temps, l'Ateneu obre la seva biblioteca als obrers en horari nocturn, de 8 a 10, en un moment en què els Ateneus obrers jugaven fort la carta de la culturalització de la classe obrera que ho tenia com una de les seves reivindicacions. També es fa una carta al ministre per protestar perquè Madrid ha rebut dos milions per ser capit de pessetes, per ser capital del regne. Privilegi, diuen, que no es justifica, com tants d'altres, de què gossa la villa i la cort. Participa també l'Ateneu en la comissió que discuteix on, què es farà amb la nova presó de Barcelona, la Model. I també intercedeixen perquè el Ministeri no cedeixi l'edifici de l'arxiu de la Corona de l'Agó a les monges clarisses, que es van quedar sense convent el 1714 durant la guerra i que l'han reclamat. I a més a més s'envia un telegrama a la reina regent per protestar per la prohibició d'enviar telegrames o fer conferències telefòniques en català. Una prohibició que acaba eliminant-se. Òbviament el telegrama l'envien en castellà. És doncs un ateneu compromès, però més que que estigui prest a donar resposta, és que és requerit constantment a participar en aquestes campanyes. I parlant de campanyes, un tema curiós, un parèntesi, L'Ateneu se suma a una campanya que dura molts anys perquè siguin abolides les curses de braus en nom de la cultura. Fins i tot el doctor Robert farà un míting en aquest sentit. El doctor Robert, el famós alcalde de Barcelona, durant el tancament de caixes. L'Ateneu acull a aquell debat i el 1905 se suma a la protesta perquè les curses de braus se celebraran en diumenge. És a dir, que hi ha una pressió oficial per popularitzar-les i una pressió intel·lectual per abolir-les. Cosa que constitueix una de les tradicions del catalanisme que es perllonga fins a la famosa Constitució que es redacta a l'Havana l'any 1928, que es redacta Francesc Macià, i que prohibeix no només les curses de brau, sinó també la boxa. Eh, el, ja que hem esmentat el doctor Robert Maragall, que l'admira i que n'és pacient, és qui l'envia a prendre les aigües a Cauterets, escriu que quan aquest personatge es declara catalanista el seu nom val per 10 anys de propaganda, per l'efecte multiplicador que té. Aquell catalanisme era un procés, era un moviment en quart creixent. Apunto que també que l'Ateneu està en tràmits per comprar aquest palau, el Palau Sabassona, i que tot el procediment està molt embolicat. Escriu Maragall. Queda l'oplet de l'Ateneu amb el Parellada, l'amo, sobre la compra de l'edifici aquest del carrer de la Canuda, que ha sigut l'obsessió de la Junta en tot l'any i que a cada moment està ocasionant gestions. Això li explica a Pijuan. El procurador de l'Ateneu en els tribunals és Narcís Uller, que és soci la compra l'assignarà Domènec i Montaner, l'arquitecte. I en aquell moment actua com a notari el senyor Guillem Tell Font, que és qui dona nom al carrer del Guillem Tell, que no és l'heroi suís, com pensa molta gent, i que també està a tocar de la plaça Molina. Repassem breument la programació. L'Ateneu ha escoltat Puig i Cadafal parlant de l'arquitectura romànica, amb projeccions, i s'ha comprat el projector a Santiago Rossinyol sobre Andalusia vista per un català. Maragall ha parlat de la seva traducció de la Ifigenia de Goethe, que és una obra que estrenarà amb una gran vellada de la high life, com es deia en aquell moment, la classe alta, al laberint d'Horta. Una vellada que a Maragall li sembla molt important perquè han sentit bona literatura en català aquells que se'n riuen de la llengua. Diu, Crec que es fa un gran bé al català ennoblint-lo i introduint-hi obres mestres com la de Goethe. I em sembla que aquesta vegada el cop no ha estat en va. Parla també a l'Ateneu el notari Tell sobre el Pla de Barcelona, una Barcelona que està construint l'Eixample, que Maragall és un procés també que Maragall qualifica com l'ensomni, com l'ensueño. Durant i Ventosa i Marçal de la Trinxeria han parlat del camp i Gabriel Alomar de la cèlebre conferència sobre el futurisme. De fet, hi ha hagut un cicle de cultura mallorquina a l'Ateneu i un de cultura catalana a l'Ateneu de Madrid, a instàncies de Pijoan que és en la capital d'Espanya. Maragall li comenta per carta, «Oh, sí que n'és de penosa aquella impressió que em dóna vostè de l'Ateneu. Me li figuró vostè allí. Cregui'm, visquem en pau el nostre, en el nostre castell sense envenir-nos, però sentint bé la distància que ens separa dels insincers i dels buits. El primer símptoma d'asfíxia, tornem-nos al castell pacíficament sense desesperar-nos. L'Ateneu aquell acull els estudis catalans d'Antoni Rubió i Lluc, que són el germen dels estudis universitaris catalans, que no tenen lloc encara a la universitat oficial, i la secció literària col·labora amb el diccionari de mossèn Alcubé, és a dir, s'estan construint les estructures d'estat. Amb tot plegat, alguns socis protesten perquè hi ha un excés de catalanisme i, en contrapartida, Pompeu Gené, Pompeu Gené, Pellus, demana més exemplars internacionals en la biblioteca. El gran debat, i ja anem acabant, comença un any després, el 1904. A l'Ateneu Jaume Brossa, que és un escriptor d'esquerres, molt radical, molt iconoclasta, fa a l'Ateneu una conferència que és un atac frontal al nacionalisme, al nacionalisme artístic. L'art no té pàtria, diu, ha de ser ambiciós i europeu, mai local. Maragall s'indigna i contesta amb un article, potser sí que l'art no té pàtria, però sí que la té l'artista diu així, volguem el nostre art penetrat de totes les influències que pugui assimilar, però sempre fort en el seu terrer, en el que mai enfonsarà prou les arrels en busca de l'ànima pròpia, perquè aquesta busca de la seva ànima és l'únic camí de lo mundial veritable. I acaba. Després hi ha un altre camí d'Europa, molt més planer, ni ha prou amb, amb agafar el tren amb bitllet per a qualsevol estació de més enllà de Portbou i ara tria jovent. De totes maneres, la conferència que ha passat a la història és la inaugural de Joan Maragall que pronuncia on explica l'elogi de la paraula. L'ha estat preparant tot l'estiu. Li diu a Pijuan, precisament ara estic treballant en el discurs per l'Ateneu. El tema serà de la paraula. Ja veig que no dic tot el que voldria i que em va per dins sobre aquest tema immens i gairebé sagrat. He anat escrivint-lo amb influències molt variades, a cauterets, corrent d'Espanya, ara aquí sense mirar gens cap llibre i sols obeint a estats d'esperit com qui fa un poema. Però així si sí tot, hi trobarà quelcom de lo que hem parlat tantes vegades. A la sessió solemne hi assisteixen, cambó com a tinent d'alcalde per cert, un ajuntament de majoria lerroxista. El delegat de la Diputació, Antoni Rubió, per la Universitat Literària, les diferents acadèmies, la Cambra de Comerç, els col·legis professionals, Foment del Treball, els Amics del País, Mestres en Gai Saber, el Centre Excursionista, l'Orfeó Català, el Cercle Artístic de Sant Lluc, la Unió Catalanista, l'Ateneu Obrer de Gràcia. En fi, la sessió comença a tres quarts de deu. Maragall l'explica, ara no la resumirem, la seva teoria, la seva fe en la paraula viva, que vol dir la paraula que no és retòrica, que no és falsa, la paraula que és arrelada, que surt de l'ànima del poble, de l'ànima catalana, que ell l ha intentat de definir a través de mites com el de Joan de Serrallonga o el Comte Arnau. Escriu això. Ahir va ser el dia del cop, vull dir la inaugural de l'Ateneu que em feia tanta angúnia el frac, les autoritats, el llegir alt i en peus davant de tanta gent que millor s'ho llegirien a casa seva, aquells aplausos, aquelles encaixades. Llavors li diu, està escrivint a Pijuan i diu, li enviaré el text, diu, vostè és l'únic a qui temo. Anem ja a tancar. El catalanisme, hem de reseguir dos senyets més, dos o tres senyets més, el catalanisme és la causa principal que al costat de la poesia mou Maragall. El procés continua ascendent, no sense dificultats i si excisions i si discussions que a Maragall l'irriten particularment, i ha anat guanyant presència popular i presència institucional, sobretot després del triomf rotund de la candidatura que es diu dels quatre presidents, 1901. Un d'aquests quatre presidents és Domènech i Montaner com a ex-president de l'Ateneu, i els altres, Foment, Amics del País, i la Lliga de Defensa que ha organitzat el tancament de caixes a finals de segle. Més que això, aquest catalanisme ha generat el primer partit modern, que és la Lliga, donant resposta també a una classe mitjana moderna. I tot això ha fet saltar pels aires el règim caduc, estantís, corrupte de la restauració. En aquella elecció els monarquis han quedat segons i els republicans les roxistes tercers, però el catalanisme que es presenta per primera vegada arrasa. Maragall continua escrivint els articles crítics, amb els uns i amb els altres. I llavors es produeix un incident greu, que segurament teniu tots al cap, que és els fets del Cucut. O S'ofenen sigui, els militars amb una vinyeta còmica, una caricatura, que venia a insinuar que la paraula victòria i els militars no podien anar mai junts. Això que ara diem un oxímoron com que la guarnició de Barcelona, que tenia 300 oficials, reacciona en contra i aquella nit assalten la redacció del Cucut i ja que hi eren la de la veu de Catalunya molt propera, cremen la, els mobles, tiren els mobles per la finestra, els cremen, etc. un escàndol. Maragall es queda consternat, perquè a més a més no hi ha hagut cap mena de crítica per part del govern de Madrid. Considera una enormitat que 300 militars calguin 300 militars per atacar dues cases indefenses i, a sobre, l'enormitat que l'exèrcit s'hagi posat fora de la llei. Però més enllà d'això, li diu a Carles Raola que sent una gran tristesa al comprendre que la separació virtualment ja és feta. La reacció del govern espanyol és proposar la llei de jurisdiccions que estableix que les ofenses a la pàtria seran, a partir d'aquell moment, jutjades per la llei militar una cosa que no anava eh per ningú en concret, però anava pel catalanisme en general, perquè tot podia ser considerat una ofensa a la pàtria. Catalunya respon amb la candidatura unitària de solidaritat, que abasta tot el camp polític, deixant fora només els per una punta els monàrquics, per l'altra els lerroxistes. Maragall està entusiasmat, serà el seu cim d'entusiasme. I escriu el famós article que comença dient és una cosa que mai s'ha vist ni potser se tornarà a veure mai més. Solidaritat és la terra, ho sents? És la terra que s'hi alça en els seus homes. No a sentit mai dir allò que si tal cosa succeís fins les pedres s'alçarien? Doncs ara som en això, que les pedres s'alcen. El govern de Maura havia dit que el no canviarà ell de política pel que facin un munt de catalanes. Llavors acaba aquell article dient no és un muntó, senyor Maura, amb la companyia, que no ho veu, és un alçament. En Pijuan, però, és una mica més escèptic. Li diu, ara s'està formant de pressa el bloc de l'esquerra, que diuen. Tot això semblen joguines, però de tant en tant es treballa a unes pressions que tot es torna de debò. La trajectòria de solidaritat és, de moment, triomfal, Malgrat que la llei s'aprova, els diputats tornen, són rebuts com a herois, eh, grans manifestacions. I Maragall fa un article que aquest sí que no és gens premonitori, vist el que sabem. Diu això: El problema català és el mismo problema portuguès retardado de unos siglos per circumstàncies històriques, en pie ahora con nosotros. Los portugueses lo resolvieron, Nosotros queremos resolverlo a nuestra vez, aunque de otra manera más acomodada a los tiempos y circunstancias, no por la guerra, sino por la política. Y ahí están los catalanes en el Parlamento madrileño para eso. Pero Solidaritat había comenzado a tener problemas de unidad que acabaran fent-la també saltar quan la semana tràgica que jo insisteixo que pot molt bé haver estat una operació programada per al govern espanyol per demostrar als burgessos catalans que quan les coses es posen dures necessiten l'exèrcit que vingui a salvar-los les castanyes. Maragall escriu llavors la impressionant sèrie de tres articles. En el primer diu que si a Barcelona no la construïm amb valors potser tindrem una gran ciutat però no tindrem mai un poble. En el segon diu que si la fe és pura hipocresia, més val tenir una església cremada per aquell que hi busca un altre Déu en la barricada. I en el tercer, la ciutat del perdó, diu que aquells que han estat, han estat covardament atrinxerats a casa esperant que vingui l'exèrcit a posar pau, que no vulguin ara ser curvats una altra vegada, negant-se a demanar el perdó per aquells que s'han batut com lleons al peu de la barricada, per uns ideals que ells no han tingut. En resum, ha dit tres vegades el mateix. No heu estat a l'altura. No estem a l'altura de la nació que estàvem construint. O, es pregunta Maragall, no s'estava construint o sí? Dues citacions per acabar. L'una, una carta a un amic. Diu Maragall, hi ha temps de callar i temps de parlar el punt en què estan les coses, els que ens sentim catalans per damunt de tot en la terra, ja no ens cal sinó callar. Després passarem comptes. Això és el maig del 1910. Catalunya, escriu, no està prou forta per canviar Espanya. Aquell camí ens portaria a la ruïna. Ara, diu, cal una íntima independència. I un altre article que rarament trobareu citat, on hi confessa deprimit el fracàs del seu somni i el pes dels seus dubtes. Després d'explicar que temps enrere s'havia fet la il·lusió de parlar des d'una realitat nacional, diguem-ne, diferent de l'espanyola, ara escriu. He levantado los ojos y he visto los árboles raquíticos y las casas y los matorrales y pitas y chumberas en la tierra rojiza y miserable todo cubierto por el polvo que levanta en los caminos el paso de los mendigos trashumantes, y he olido el hedor de la basura, y he sentido por fin dentro de mí, como única reacción contra todo ello, un asco profundo e impotente. Era yo, pues, un español como tantos. Y no puedo más. Dejadme ahora. Si hay todavía redención civil para este pueblo... No lo sé ni lo quiero saber en este momento. Quatre mesos després era mort. Però aquest no és el final. Pensem dues coses. Una, pensem en la sessió que ha tingut lloc avui al Parlament de Catalunya, que llegireu demà als diaris. I l'altra és que generós, tan admonitori, Maragall és ben present. Cavalca com el seu alter ego el Comternau, dient... Jo passo entre ells sense fer nombra, ni entre els vivents, ni entre els esprits, com un ensomni, com una ombra, com un despert entre adormits. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Gràcies. I ara Senyor president Jordi Casasses, vingui amb el premi. Permetreu que me'n Quins, quins gegants. Eh, uh, fem el que podem amb il·lusió i amb, i amb ganes i, i sobretot tenint molt present aquests precedents que ens obliguen. Bé, al marge d'això i de la conferència extraordinària, hi havia l'otorgament del primer premi d'assaig Ateneu Barcelonès que segueix el eh, mandat, el llegat testamentari del nostre consoci Carles Guitart. El premi estava concebut per premiar, perdoni la redundància, tesis doctorals de totes les universitats dels països catalans que haguessin, en el camp de les humanitats i ciències socials, tingut la màxima qualificació en les respectives universitats. Una gran satisfacció perquè en aquesta primera convocatòria se n'han presentat 24 de moltes universitats i de temàtiques molt variades. Eh, a continuació el que faré serà llegir simplement l'acte eh, del jurat del premi. Pre, jurat que ha estat eh, composat per Josep Montserrat catedràtic de Filosofia de la Universitat de Barcelona, Josep Miquel Santa Creu Soler, catedràtic d'Història Contemporània de la Universitat de Lacan. Sebastià Serra i Busquets, també catedràtic d'Història Contemporània de les Illes Balears, la Universitat de les Illes Balears, i Vicent Olmos, que és eh, editor, l'editorial Afers, serà la que publicarà l'obra premiada eh, jo mateix feia de president del, jura, del jurat estat, eh, per les bases ho indiquen així i eh, amb, el, amb, amb el mandat també per les bases de només votar en cas d'empat diu així l'acte eh reunits, eh, aquesta gent que els hi acabo de dir, diu, d'acord amb les bases establertes per la Junta de l'Ateneu, proclamem l'obra El lliure pensament a Catalunya, 1868-1923, cultures, identitats i militàncies anticlericals en transformació, que és obra, aquesta tesi doctoral, d'Albert Pla i Montcosí guanyadora, per tant, del primer premi assaig Ateneu. I justifiquen: el jurat valora la rigorositat de l'estudi, la profunditat amb què s'analitza el pensament de personalitats com les de Francesc Ferrer i Guàrdia, així com la transversalitat d'un tema, com el lliure pensament que permet aprofundir en la història cultural del nostre país, així com en el coneixement de les identitats i les formes organitzatives dels seus sectors populars. Ateneu Barcelonès, 15 de setembre de 2016. Per tant, Albert Pla, enhorabona pel premi. Sí. El premi, amb el premi també inaugurem una altra, una altra forma de, ho en, en, en ocasions molt assenyalades un record de l'Ateneu que és, eh, com diu aquí a la caixa, una rajola original col·locada al vestíbul de l'Ateneu barcelonès per Josep Maria Jujol l'any 1906 en la reforma del Palau Sabassona. Peça realitzada per Escofet, dissenyada per l'arquitecte Febrer Oliver per a la Casa Rovira de Piera el 1904. res. Eh, jo, bueno, si he de dir alguna cosa, la, vaja, la primera cosa és sobretot un agraïment. Un agraïment a tota la gent que ha fet possible la tesi, perquè l'autor sóc jo, però la tesi aquesta no podria haver estat sense moltes persones que hi han col·laborat. Aquí hi ha els meus pares, la directora de la tesi, eh, la meva família, que també ho ha sofert bastant, voldria tenir un record per ells. I l'últim, dic que em fa, em sento molt honorat, per dir-ho així, que l'Ateneu premi aquesta tesi, perquè aquesta tesi no és estrictament sobre l'Ateneu, però els lliurepensadors també han tingut història, és a dir, també han estat molt relacionats amb l'Ateneu, eh? també han vingut a l'Ateneu, han participat de l'Ateneu, i perquè la meva trajectòria investigadora, per dir-ho així, també ha estat molt vinculada a l'Ateneu. O sigui que moltes gràcies a l'Ateneu, a la Junta Directiva i res més. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies per assistir. Donem per acabada aquesta sessió inaugural que hem tingut amb la conferència de la nostra vicepresidenta Patricia Gabancho. Moltes gràcies i bona nit.